El poble està revolucionat. Fa dies que passen coses estranyes i les espallofadores estan preocupades. Què millor que les últimes novetats per escapar-se de la feina una estona? Espereu! Em mira com un babau i m'exhibeu. Què? Quina fresca, I jo, que m'agafo les faldilles, me les aixeco i li dic, anda, fora d'aquí sota! Veuràs que me't passa el fet en un obrir tancat d'ulls. Mare de Déu santíssim, l'ha descarat. Sí, nena, sí. Perquè mi germana sempre ha estat així de clara. O blanc o negre. Oh, i què hem de fer? Si en aquest món són 3 dies comptats. I un! O passem les alfigues! Ja pots ben dir-ho. No ens n'adonarem i en un 3. Si no res... A la de 3, mostra 3. I què dius tu ara? Doncs això, que estirarem la pota. Tu calles, gallofa. Parlem clar amb mi, Lluïsa. Venim de la plaça. Hi ha un enrenou que no us ho podeu imaginar. Coneixeu el Reial de Cal Rufino? Sí. Ha trobat el ciutat crucificat. Verge Santa. Canta, canta, quan el sol és post. Canta, morts. Mira que em passen de coses rares en aquest poble, però com aquestes no les havia sentides mai. Mira, sabeu què faria jo? Sortiria amb un grup a mitjanit, agafaria unes bones estals i a veure qui vols acostar-se als galls dels veïns. A Parella, vés buscar una destral. No, home! Que innocenta! I vosaltres no patiu, no patiu. El Vall ha trobat una solució. Ha fet venir al poble un home que es fa dir Tarragó, que es veu que és un expert en coses... Bé, en casos estranys com és aquest nostre. És un home brut, de mirada ferèstega, per no acostar-s'hi massa, vaja. Diu que de petit va trobar la seva mare fent rituals de bruixeria. I des d'aquell dia que es dedica a portar dones a la forca. Però jo estic cansada bé. Treu el pit, dimoni en fets. Què vols dir? Davant d'un forellat tothom és honrat. Perquè aquest senyor no fa massa bona espina. Però jo estic cansada bé. Això és pitjor que quan passa la Bernarda, Mira, no parlis d'ella. Saps com deixar que demà cap esperem fa ahir? Sí. Espereu que mira que li veig desgràcia. Cada dia està més amargada. Oi? I això ens diu en casa la filla. Es casa? Es casa? Ara deixeu de l'or, vosaltres? L'Amèlia es casa amb el Ramon. És una cosa feta, es veu. I es casa per I interès. surten els comptes al revés. I aquesta noia, l'Amèlia, amb aquest posat de senyoreta que té. No ho sé, no ho sé. Doncs a mi sembla una noia prou eixerida i molt ben educada. No et fies d'aigua que no corri. I de gat que no mioli. Vols que favor de calles que no fa? El que us passa a vosaltres és que us agradaria que la vostra filla es fessin el Ramon. Enveja li teniu a la Bernarda. I de rentar d'amics amb la Caterina Esperança. Sou què hi contaves? Però què dius tu, ara? És que s'està la llengua quieta. Va, deixeu estar, que hi hagi pau. Avaria! Mira qui tenim aquí. Me cago en la puta dona! Quina passada més fosca! Arribes a dir la Bernat de fora. No hi veu res. I vas a camp. Veies? I és que no ho saps? Que quan cau una persona la gent riu. I quan cau una bèstia, diuen salt Antoni! Sant Antoni. Ara per això, bon dia a tothom! Encara no havia dit, deies tu. No us penséssiu que sóc un maleducat. Apa, no pots queixar-te, ja el tens aquí, Cada matrimoni té el seu dimoni. A la burra, cada dia una sorra. Cama curta, llengua llarga. Hola, la barbuda, dret a la saluda. No té ni cap ni centener. L'Anna busca la prima i neta. Que grossa i bruta. M'ho cau un seu, però que s'hi torna. Home vell, no li posis ras per cent. A les casar a casa d'espart.
Avorrir-se i envellir-se és el pitjor que pot passar. Hola, Vila, mula. A les toles cures. Qui tira pedretes, tira moretes. Ai, Lluïseta! Per aquesta muller i marit! De la taula al llit! A la Victesana, només el seu marit li agrada. No, Maria i Maria! Puja de to, Home, noies, però mirem ja prou. Pleguem veles i a fer el dinar. Visca, dinar! Fa 2 dies que no I diu! més que no siguin 3, passa cap al tirat més del teu quiet. I veure com acaba tota aquesta història. Tisores obertes, desgràcies certes. No n'hi ha, no en raja.